millor i ja heu vist que no tinc el nas de Pinocchio ni les dents de Dràcula. Això sempre és una sorpresa que hi ha al darrere de la màscara. Bé, bona tarda, per tant, també als que ens estan mirant i sentint a través de la xarxa. En la distribució del contingut de les sessions que vaig fer l'altre dia, tal com les vaig anunciar, utilitzava l'historiador Colin Wood, que recordo que el que feia és distingir tres edats, que en deia ell, no? En les quals el pensament occidental està requerit, se li exigeix o s'exigeix a si mateix pensar la idea de natura. I aquestes edats eren l'antiga, la que en diem moderna i la més recent, la contemporània. Avui ens toca la moderna, tot i que això no vol dir que no puguem parlar també dels antics, que és inevitable, i una mica fer creuament de qüestions. Una de les coses que havíem dit al final del dia anterior és que quan l'antic es veu davant la constatació que allò en què creu que és la natura és la que dona la intel·ligibilitat al món, perquè la natura és un producte intel·ligent, el món és intel·ligible i l'ésser humà, en la mesura en què disposa d'enteniment, és capaç d'entendre la natura, perquè la natura per si mateixa és intel·ligible. Llavors, això té també una contrapart i és la constatació que a vegades la natura no acaba de reeixir, no té èxit, o dit en negatiu, fracassa. Davant del fracàs de la natura, que té dos ordres, si recordo vagament que vaig parlar, però ara ho faré d'una manera més concreta, que és per una banda la percepció que hi ha esdeveniments naturals que fracassen, és tot el tema dels monstres, tractat per Aristòtil, per exemple, monstruositats evidents com ara, penso que era una vaca que tenia rostre humà i coses així que hi havia per aquelles èpoques i que anava com de fèria, per dir-ho així, per ensenyar aquestes criatures mal formades. Però també, per Aristòtil, és un monstre el macho, el resultat del creuament cavalls o eues i ases o someres, no? Perquè la mula o el macho bàsicament són monstres perquè no es poden reproduir. I una naturalesa exitosa requereix la capacitat de reproduir-se. Si aquesta capacitat reproductiva no està present, vol dir que la natura fracassa. Això, per una banda, per tant, tenim esdeveniments naturals fracassats i també esdeveniments que no són naturals, no es pot dir aquí que hi hagi fracàs, però no són naturals perquè no tenen un origen en el mateix ordre natural. Havíem posat exemples de les persones que no neixen en un poble, en una ciutat, però van a parar allà i són adoptades. No? Hi ha una naturalització, hi ha una nacionalització d'aquelles persones. Però en general podem parlar de tot allò que són productes tècnics, perquè els productes tècnics, vistos a la manera, per exemple, d'un Aristòtil, són productes que s'insereixen en l'ordre establert també per la naturalesa, és a dir, no contravenen a la natura, però en canvi no s'originen en elles, és a dir, no són productes naturals en el sentit que hagin nascut a partir de les característiques reproductives dels éssers naturals, sinó que són a partir d'intervencions humanes.
a partir d'intervencions humanes. Per tant, les intervencions humanes, en la mesura en què donen lloc a esdeveniments, coses exitoses, significa que són coses que queden inscrites dins de l'ordre natural, però no tenen en l'ordre natural la seva procedència, el seu origen. Això vol dir moltes coses, però hi ha una de bàsica, i que Aristòtil l'explica molt bé i en fa molt èmfasi. I és que dels productes de la tècnica, o de la tècnica per ella mateixa, no podem esperar mai que esdevingui un ordre alternatiu al natural. És a dir, no hi pot haver, com a resultat de l'acció tècnica, l'aparició en l'univers, en el món, d'un ordre intel·ligible diferent al natural. Aristòtil això ho porta fins a les últimes conseqüències. Posa exemples que són bastant cridaners. Diu, no sé, una taula, si la natura l'hagués generada, ho hauria fet tal qual ho ha fet la tècnica. Arriba a dir això. Igual que diu que tot allò que construeix la tècnica ho fa o bé per completar la naturalesa o bé imitant-la. De manera que el significat més profund de la... Sí. El significat més profund de la qüestió de la relació entre natura i tècnica, tal com la plantegen Aristòtil i altres del món antic, és precisament la impossibilitat que s'esdevingui un ordre alternatiu a l'ordre natural. Això vol dir diverses coses, i una que és interessant de subratllar ara per veure com el món modern no la segueix del tot, o si la segueix, la segueix d'una manera diferent, és que primer, abans de tenir les coses ordenades, el que tenim és l'ordre. O sigui, abans és primer l'ordre que les coses ordenades. Si esdevenen coses ordenades, per exemple, en la naturalesa trobem doncs que cada ésser té el seu lloc, cada criatura té la seva funció, uns mengen d'una cosa, uns mengen d'una altra, hi ha un equilibri que avui en dia en diríem ecològic. Tot aquest ordre no és producte de la casualitat. No és producte de la casualitat, sinó que és un producte que tècnicament en diríem teleològic, que és això com diria Agustín García Calvo, és un palabro, que està format a partir del terme grec telos, que significa precisament fi. I la idea d'Aristòtil és senzilla de dir, però difícil de comprendre. I és que en tota mena d'esdeveniment natural, el resultat, en la mesura en què és exitós, significa haver procedit de manera teleològica, és a dir, de manera finalista. I això significa que el fi, d'alguna manera, ja el tenim abans que la realització que porta a aquesta situació ordenada. Una de les maneres d'explicar per part d'Aristòtil aquesta qüestió, que també és equivalent a fórmules molt famoses, com ara que la forma prima sobre la matèria, és primera, o la gran tesi aristotèlica de la primacia de l'acte sobre la potència, primer és l'acte que la potència, ell ho exemplifica en un tema que ha esdevingut clàssic, un clàssic, que és el dilema de l'ou i la gallina, que segurament tots hem sentit. La qüestió és què és primer, l'ou o la gallina. Aristòtil defensa que en l'ordre general, en l'ordre universal, no parlant d'un individu en concret, perquè si parlem de la gallina que jo tinc a casa, la Pepita, doncs, òbviament, aquella gallina en concret, abans de ser la gallina que és ara, era un ou.
Això no ho discuteix pas Aristòtil. Però el que ve a dir Aristòtil és que si considerem, no des del punt de vista individual, sinó des del punt de vista universal, primer és la gallina. Vol dir això que no hi hauria ous de gallina sense gallina. I la gallina, òbviament, no l'hem d'imaginar com la gallina ja nascuda d'un ou, sinó com la forma, i perdoneu l'expressió, gallinàcea, no? La forma de gallina. És a dir, allò que precisament permet pensar que abans del desenvolupament d'un embrió i el seu creixement fins a l'etapa reproductiva i la seva reproducció subsegüent, abans de tot això, produir, suposem que estem parlant d'una gallina, no tenim, per dir-ho així, l'ou com a mera potència, que podria ser qualsevol cosa, sinó que tenim la forma de gallina, que és la que ordena tot aquell procés natural que fa que d'un ou de gallina no surti un gos, sinó que surti una gallina. Això és molt difícil d'imaginar per nosaltres, perquè nosaltres ja som individus que hem... en fi, ja hem anat a l'escola que ens ensenyaven l'evolucionisme, no? Més o menys darwinista, això depèn de qui fos el professor, però... I tenim clar que les espècies evolucionen, per Aristòtil les espècies no evolucionen, les espècies són fixes, les espècies naturals són eternes. I la mateixa eternitat de l'espècie ve representada precisament pel fet que els individus només són exitosos des del punt de vista de la naturalesa si contribueixen a la reproducció. És a dir, la mula que no contribueix a la reproducció no és exitosa, és un fracàs, és una criatura monstruosa. Les que no són monstruoses són criatures que porten a la reproducció. Vol dir que fan que l'espècie perduri, que l'espècie no desaparegui. És a dir, la mort individual no significa la mort de l'espècie. La mort individual pertany a un ordre que és el que té a veure amb l'existència del temps i mil coses que ara no hi entrarem, però si mirem l'ordre universal, per Aristòtil, el que tenim sempre és una mena de formes que podríem dir que tenen a veure amb instruccions, no? Perquè les coses esdevinguin d'una determinada manera, que són les que són, la naturalesa les té establertes i tot procés natural segueix aquest ordre si és que funciona correctament. I quan hi ha una intervenció humana que és una intervenció tècnica, per fer coses que la naturalesa no ha fet, les fa, segons Aristòtil, com la naturalesa ho hauria fet si les hagués fetes. És a dir, no introduint un ordre antinatural o alternatiu a l'ordre natural. Molt bé, tot això, per cert, té a veure també amb el fet que quan les coses no van del tot bé, és a dir, quan la naturalesa no dona suficient satisfacció, si parlem a nivell individual, per exemple, vol dir que malgrat un tingui la dotació natural correcta, la seva vida no és exitosa, per exemple, no és feliç, llavors tenim un problema que la manera d'abordar-ho, per un grec, no és mai mirar de solucionar les coses a través d'esmenar la naturalesa, fer coses que la naturalesa prohibiria, per exemple, o cercar alternatives a la naturalesa. No és mai això, sinó que és això que l'altre dia en deien l'esperit tràgic. No? O sigui, la tragèdia, la pregunta ara no me'n recordo qui la va fer per aquí, però... era això, no? O sigui, com la tragèdia és una de les habilitats tècniques, en aquest cas una mena d'art dramàtic, no? I amb un tipus de representacions, etcètera, etcètera, que el que fa és donar una sortida a una situació que en principi no la tindria, i és que una persona que és per naturalesa ben dotada,
guapa, forta, rica, que això és una qüestió natural per un grec, malgrat tot, és infeliç. Hi ha alguna cosa que no va bé. Hi ha una inquietud que d'alguna manera significa enfadar-se amb la naturalesa, si voleu dir-ho així. Però d'aquí mai surt un projecte, ni individual i encara menys col·lectiu, que signifiqui anem a esmenar la naturalesa perquè està mal feta i els productes de naturalesa són productes dolents, perquè mira per on, aquí en lloc de ser feliços, hi ha un munt de gent que no li tocaria ser infeliç, però en canvi ho és. Ningú dubta a Grècia que si un li toca ser esclau pot arribar a ser infeliç. Això no és un problema. No és un problema, vull dir, no és un problema teòric, perquè vol dir que si és esclau és normal que tingui molts motius per ser infeliç. Però el que no és normal és que si ho té tot, el fill del rei, el no sé quant, està... és un Brad Pitt, és un... I ara? I què més vols? I en canvi, hi ha aquesta infelicitat, que productes del destí, de mil coses, que són, diguéssim, s'enfronten a elles a través d'aquest esperit tràgic que incorpora elements que permeten sobreviure a aquesta situació i, d'alguna manera, no impedir certa alegria en una situació que d'una altra manera només es podria veure com una cosa horrible i sense sortida, perquè no hi ha remei. Bé, això fixeu-vos fa que les intervencions de la tècnica siguin intervencions intel·ligents, però no més intel·ligents que la naturalesa. Són intel·ligents, perquè si la tècnica no és intel·ligent surten bunyols i no estem ara tractant fracassos de la tècnica, sinó èxits de la tècnica. Igual que els èxits de la naturalesa, tots sempre són productes d'un principi intel·ligent. Però això permet dir una cosa que és curiosa i que a Grècia s'acaba dient, Plató més o menys ja ho diu, i Aristòtil encara més clarament, i és que si la natura actua intel·ligentment és perquè d'alguna manera ho fa com la tècnica també. És a dir, el tema de poder fer un paral·lelisme estricte entre naturalesa i tècnica és que pots dir això, que la tècnica no contravé a la naturalesa, la segueix, la imita, diguéssim, fa cas del seu ordre perquè no n'hi ha d'altre, però també es pot dir al revés, és a dir, bueno, és que la naturalesa d'alguna manera actua tècnicament. En el cas de Plató, per exemple, això significa utilitzar figures en els últims diàlegs una mica estranyes, no? Això del demiurg. O déus productors, com seria en el cas de lleis, no? En Aristòtil no va per aquí, però en Aristòtil, diguéssim, arriba a ser una cosa idèntica als mecanismes que utilitza la naturalesa per arribar a fer una cosa, per exemple, per aconseguir doncs, que un cos d'un ésser viu doncs, no emmalalteixi, és igual els mecanismes que fa servir la naturalesa que els que fa servir la tècnica, per exemple, a través d'un metge. Per això el metge no ha de fer grans invents. El metge ha de conèixer com actua la naturalesa i entrar allà on la naturalesa, diguéssim, no ha pogut entrar. Per exemple, un cos necessita una certa escalfor, si està... 40 graus sota zero, doncs ho passarà malament. Doncs això, hi ha unes condicions que la naturalesa no pot aconseguir en el manteniment d'aquell cos en un determinat moment, que és una determinada temperatura, i la tècnica sí. La tècnica va allà i mira, porta una manta.
ho dic ara simplificadament, no? Però això és, no fa altra cosa que la naturalesa. Si no és que hagi descobert que no cal atendre a la temperatura. I la temperatura és un problema de la naturalesa. La tècnica se la fa i s'inventa una altra cosa on la temperatura no funciona. No, és allà que les condicions naturals no han pogut fer que la temperatura sigui l'adequada perquè aquell cos es mantingui amb el seu metabolisme normal. Llavors hi ha una intervenció tècnica que completa això que la naturalesa no pot fer. O sigui, sempre és així, però fixeu-vos que els mecanismes que es fan servir són iguals. Són iguals. Molt bé. Llavors, quina és la diferència, aristotèlicament parlant, entre natura i tècnica? És exclusivament una diferència d'on està localitzat el fi. És a dir, aquella mena d'instruccions que són les que serveixen perquè les coses procedeixin intel·ligentment i de manera adequada sense fracassar. En el cas de la natura, el fi rau, el trobem, en la mateixa forma del progenitor de la criatura, diguéssim. Per exemple, la forma del pare és el principi finalista, diguem-ne, del fill. En última instància, per Aristòtil, és l'ànima, el que ell anomena psique, aquesta forma. Que és intel·ligible, no és sensible. L'ànima no la podem mesurar sensiblement, només a través del pensament hi accedim. El pensament mateix rau en l'ànima, etc. Llavors, per Aristòtil, la natura té un fi que rau en la mateixa forma del progenitor. Coincideix, per tant, amb el principi actiu agent. És a dir, d'Aristòtil, d'un ésser humà neix un ésser humà. Això és una expressió aristotèlica típica. Mentre que quan veiem no una generació natural, sinó una producció tècnica, la cosa ja no funciona igual. Aquesta taula, suposem que sigui de fusta, que no ho és, però és més fàcil per l'exemple, la taula de fusta no es produeix a partir d'una taula de fusta. És a dir, el principi generador, aquell que estableix l'ordre teleològic que fa que el procés a través del qual esdevé aquella cosa sigui ordenat i tingui èxit finalment en la seva realització, no està present en un congènere de la taula, sinó que està present en la capacitat tècnica del fuster, en l'ànima del fuster. Per tant, la gran diferència entre la naturalesa i la tècnica, per Aristòtil, és que el principi formal, que també és el final, és a dir, aquesta organització que és la que s'ha de realitzar a través del procés de producció o de generació, no està present en el congènere, en el cas de la tècnica, sinó que està present en l'ànima de la gent que la produeix, és a dir, del tècnic, de l'artesà, en aquest cas, del fuster, si parlem d'una taula feta de fusta. Molt bé, llavors, què passa en l'edat moderna? En l'edat moderna trobarem coses que conflueixen, unes que tenen a veure amb el que ja els grecs havien començat a rumiar i podríem pensar, això mai se sap, però que sense la intervenció del cristianisme les coses també podrien haver anat en una direcció determinada. Però la intervenció del cristianisme és importantíssima, és decisiva per marcar algunes de les característiques
més definitòries del món modern, de la mentalitat moderna, de la concepció moderna de la natura. El món modern pensa la natura sota el requisit creacionista. I això vol dir moltes coses, però jo ho resumiré en dues, per fer-me entendre millor, que són l'assumpció d'això que en diem omnipotència, és a dir, l'omnipotència no és un absurd. Ara parlaré del significat d'això. I, d'altra banda, el que se'n diu omnisciència, és a dir, la ciència de tot, la ciència total, tampoc no és absurda. Si volem ser rigorosos, en la mentalitat antiga, en qualsevol dels filòsofs antics, el concepte d'omnipotència, igual que el concepte d'omnisciència, són conceptes absurds. Absurds vol dir que no tenen cap lògica. Pensem en l'omnipotència. Què li passa a un grec antic perquè no li sigui possible entendre el significat d'omnipotència? Doncs que precisament omnipotència vol dir un poder absolut, un poder que ho pot tot, fins al punt que els que es dedicaran dins de la branca, per exemple, de la teologia cristiana, a parlar d'aquest atribut diví que és l'omnipotència, arribaran a dir que és, fins i tot és el poder de fer l'impossible. Perquè com pot haver impossible si és omnipotència? No seria omnipotència, no seria potència de tot si hi hagués alguna cosa que no pogués fer, no? Llavors, aquest impossible no té cabuda dins del concepte d'omnipotència. Bueno, llavors, què li passa al grec? Que la noció de poder, l'altre dia en parlàvem una mica a través de la dynamis, recordeu, la potència, no? Té la funció sempre d'identificar les coses en el sentit de fer-les concretes d'una manera, pertanyents a una espècie d'un tipus i no a una altra. Per exemple, una cosa és el poder o la potència d'un metge i una altra d'un curandero. O sigui, el poder significa aquí precisament aquella capacitat que cada cosa en concret té i que fa que sigui aquella i no una altra. I per això és molt diferent el poder d'una persona que sap llegir i escriure la persona analfabeta. O el poder d'un savi i el poder d'un ignorant. Llavors, quan utilitzem la noció de poder no per delimitar les coses, sinó justament per dir que n'hi ha un poder que és poder de tot, què volem dir? Plató s'ho planteja al final de República, del seu diàleg República, perquè està parlant d'una cosa que s'assembla a una tècnica retòrica que els sofistes utilitzarien, etc., i que venen a dir, no, és que és una tècnica que permet qualsevol cosa, o sigui, que dona a aquell que la coneix i la sap desenvolupar un poder total, perquè pot qualsevol cosa. I allà està Sòcrates rumiant i diu, això com és possible, no? I l'exemple que posa diu, sí, és veritat, hi ha una manera de pensar un poder total, és a dir, una capacitat tècnica que pot fer tot, que ho pot fer tot, és a dir, pot fer qualsevol cosa, pot fer l'univers, pot fer la lluna, pot fer aquesta ampolla, em pot fer a mi mateix. I llavors, per il·lustrar-ho, agafa un mirall, Sòcrates, i diu, sí, a través del mirall. Llavors, el mirall, jo, a través de fer la imatge especular de qualsevol cosa, anava a posar un mirall aquí, i el mirall em miralla, doncs, la càmera. O em miro jo mateix i em miralla a mi. O aquí, a qualsevol estri que està aquí sobre aquesta taula. Llavors, fixeu-vos, d'aquesta manera jo ho puc fer tot. I enfoco
la Lluna i ha fet la Lluna. Però, esclar, fixeu-vos, el que he fet és la imatge de la Lluna. No he fet la Lluna. El que he fet és la meva imatge especular. No m'he fet a mi, etc. Llavors, d'aquí surt un tema molt típic de Plató, per anar en contra dels sofistes, però ara ens és igual el seu propòsit, que és fer veure que intentar concebre que hi ha una tècnica que és capaç de qualsevol cosa, que té un poder absolut, significa que aquesta tècnica es redueix a ser una tècnica generadora de simulacres. És a dir, l'únic poder absolut concebible és un poder que no genera totes les coses, sinó que el que genera o produeix són enganyifes. Fins a aquest punt és inconcebible per un grec una noció com la de l'omnipotència. Per tant, si parlem d'omnipotència, hauríem de dir que estem parlant d'un poder molt gran de produir enganys, de fer simulacres. I el cas de l'omnisciència, és a dir, d'un saber que ho és un saber de tot, també té els seus problemes i està molt relacionat amb la qüestió del poder. I és que omnisciència vol dir que tenim ciència de qualsevol cosa. És a dir, un saber que ho abraça tot. Clar, un saber que ho abraça tot es deslliga de les coses. No està en relació amb les coses. Si un saber està en relació amb les coses, que és com el pensa el grec, el que sap són coses i pot saber moltes de coses. Però no pot ser un saber que sàpiga tot, fins i tot el que no som capaços ni d'imaginar. No una omnisciència. Perquè l'omnisciència el que significaria és que en lloc de ser un coneixement, allò que s'aplega a la cosa coneguda, és a dir, el coneixement és respectuós amb la cosa que coneix, en lloc d'això, en l'omnisciència seria l'inrevés. La cosa s'hauria d'adequar al coneixement. És a dir, seria un coneixement que, igual que en el cas del poder, el que tenim és una capacitat simuladora, en el cas de l'omnisciència el que tenim és una capacitat absoluta dissenyadora, imaginadora. És la del que passa del disseny, però aquest disseny no està relacionat amb coses que són. Això jo se m'ha comptat. Els efectes del creacionisme tenen a veure amb potenciar precisament aquest omni, l'omnipotència i l'omnisciència. És a dir, el caràcter absolut, no relatiu a res, sinó sense cap mena de lligam amb res. I per això el que té al darrere l'omnipotència i l'omnisciència no és res, o, si volem dir, és el no-res. Per això no és estrany que siguin els atributs que es pensen per aquell ésser que és capaç de crear del no-res. Ex nihilo, que és l'expressió llatina que es fa servir gairebé de forma tècnica. Hi ha un autor que jo crec que serveix molt bé per ensenyar què passa en aquest món modern, ja travessat pel creacionisme, però sense necessitat de portar les coses a l'extrem que es portaran després, és a dir, en el món contemporani, que ja veurem el dia que ve que les coses ja s'han sortit de mare. No? Aquí les coses estan més controlades perquè hi ha més respecte amb l'ordre establert, perquè hi ha més respecte amb Déu, és a dir, hi ha una mena de relació amb la divinitat creadora del no-res, que és una relació respectuosa. El món contemporani, al contrari, serà un món ateu, llavors quedarà com a suelta aquesta capacitat creadora ex nihilo, no? I fins i tot l'ésser humà pensarà que és seva. D'acord? Bueno, llavors, sense anar a aquest extrem, hi ha un autor
que serveix molt per il·lustrar el pensament modern, un autor que està a cavall, és de finals del segle XVI, de començaments del segle XVII, que és Francis Bacon. Francis Bacon es diu igual, per cert, que el pintor aquest, l'amic de Lucian Freud, no? I que a vegades he vist que hi ha autèntiques confusions. Per exemple, hi ha un filòsof francès que es deia Jules Deleuze, que va escriure un llibre que es diu Francis Bacon. Quanta gent, que no s'ha mirat el llibre, òbviament, pensa que està dedicat al Francis Bacon, aquest del segle XVI-XVII, quan està dedicat al pintor. Llavors, bueno, estic parlant del Francis Bacon. Hi ha un altre Bacon anterior, que és el Roger Bacon, però això deixem-ho de banda. Sí, és el Francis Bacon. Per tant, autor ja de mentalitat moderna, que l'interès que té és que és molt clar, té una obra que almenys el títol és... Bueno, una obra, un conjunt d'obres que sota el títol aquest del Novum Organon, que és interessant. Organon és un terme que s'atribueix el seu invent a un senyor que es deia Andrònic de Rodes, de l'època de Ciceró, el segle I abans de Crist, que allà a Roma va editar les obres d'Aristòtil que ara coneixem, això que se'n diu el Corpus Aristotelicum. I a les obres primeres d'Aristòtil, les que tenen un caràcter que per nosaltres en diríem que és el caràcter lògic, de la lògica aristotèlica famosa, li va donar el nom d'Organon, que significa instrument, i serien les obres instrumentals, aquelles que necessites abans per tenir instruments per després continuar a fent la resta, la física, etc., les ètiques. Llavors, que sigui el Novum Organon, és interessant, perquè està directament atacant, fent la proposta d'esmena d'Aristòtil, Francis Bacon. Bé, el cas és que una de les coses que diu Bacon és que no hi ha res que sostingui que siguin diferents la naturalesa i la tècnica. I d'alguna manera hem vist que els grecs ja anaven per aquí. Però, clar, quan la naturalesa és producte d'una creació, quan la naturalesa és la creació d'un déu, el déu pot ser considerat un artesà que crea la natura. Per tant, la relació de creació es pot veure perfectament com una relació tècnica, no? de producció tècnica. Llavors, no hi ha diferència en el sentit que hi havia diferència per un grec, per exemple, per Aristòtil, des del punt de vista formal. Hi havia... L'essència estava localitzada en Aristòtil en la forma que ja és la cosa feta, per exemple, la gallina ja feta, ja criada, per dir-ho així, de manera que no hi ha... És a dir, que l'essència... Si la naturalesa és la responsable d'aquestes essències, és la responsable de totes les coses tal com estan fetes. I per tant aquí no hi ha res més a fer. Però el que fa Bacon és dir, no, és que aquí no hi ha res d'essencial. La naturalesa ha fet la gallina, però hi ha fet altres coses, i podria haver fet d'altres. No hi ha cap raó per pensar que amb la naturalesa creada, la potència creadora s'ha exhaurit. Per què? Sí que, si la tècnica l'associem a aquelles accions que fan els humans, que fem els humans, sí que hi ha una diferència amb la natura, que és la creació divina. Però l'única diferència que hi ha és de l'agent creador, o sigui, de qui és l'artesà, que en un cas és Déu i en un altre cas són éssers humans. Però no hi ha res que les diferenciï des del punt de vista de la causa formal o des del punt de vista de l'essència. Per exemple, en un text que se'n diu De dignitate et aumentis essentiarum,
Francis Bacon escriu el següent, i llegeixo, més o menys textual, espero, i jo crec que ja veureu de seguida com canvia la cosa. Diu Bacon, llegeixo, és una citació. Ha arribat a fer-se molt ferma la inveterada opinió que l'art sigui una cosa diversa de la natura i les coses artificials de les naturals. D'aquí ha derivat l'inconvenient que molts escriptors de coses naturals creuen haver aconseguit el seu propòsit component una història dels animals, dels vegetals, dels minerals i sense els experiments de les arts mecàniques. Però un prejudici encara més subtil s'ha insinuat en les ments. L'art és considerat només com una mena d'apèndix, un aditamentum, de la natura. L'únic comès fos donar acabament al que la natura tan sols va iniciar, o secundar quan tendeix al pitjor, o alliberar-la quan està impedida, però no li competiria en canvi mai remoure profundament, transformar-la, sacsejar fins al fons. Això ha provocat una precipitada desesperació en les coses humanes. Per contra, aquest altre principi hagués hagut de penetrar profundament en les ments. Les coses artificials no difereixen de les naturals per la forma o l'essència, sinó només per la causa eficient. Final de la citació. Fixeu-vos com està referint-se Aristòtil. Està dient, la natura només hem vist que la tècnica és una mena d'aditamentum en relació a la natura, una mena d'apèndix que l'únic que fa és això, acabar les coses, completar-les, les imita, etc. Quan no és això. No és això perquè la tècnica no té cap diferència essencial en relació a la naturalesa. L'únic que hi ha diferent és que la causa eficient és una altra, perquè en un cas tenim Déu i en un altre ser humà. Per això, i ara agafo un altre passatge, en aquest cas del Novum Organon, significa una cosa molt interessant. Diu Bacon, qui coneix les formes, un científic, abraça la unitat de la natura en matèries molt dispars i, per tant, pot descobrir i produir el que fins ara no s'ha efectuat. Coses que ni les vicissituds de la naturalesa, ni les activitats experimentals, ni l'atzar s'han produït mai o sotmès mai a la consideració humana. Per això, de la descoberta de les formes, se segueix el coneixement veritable i l'operativitat lliure. Subratllo això, acabo, això és final de la citació. Subratllo això d'operativitat lliure. Penseu que des del punt de vista aristotèlic, que és un punt de vista més que dura mil anys, vull dir, Bacon triga a arribar, el coneixement no serveix per ampliar les possibilitats operatives. És a dir, jo estic davant d'una cosa. Per exemple, he de construir, he de fabricar una taula de fusta. Si no sé fabricar una taula de fusta perquè no conec la tècnica artesana adequada, resulta que puc fer qualsevol cosa. El 99% d'elles, bestieses. Per tant, no faré mai una taula de fusta, però puc fer qualsevol cosa. El coneixement, és a dir, que jo aprenc a fer taules a partir d'haver après amb un fuster, etcètera, etcètera, i ja disposo de la tècnica de fabricació, aquest coneixement fa que tot el que podia fer ja no sigui allò tan ampli, sinó només una cosa, que és l'adequada per fabricar la taula. Per tant, fixeu-vos que el coneixement el que fa en aquest context és reduir les possibilitats que jo tinc, que són moltes si no sé de què va, però són poques quan sé de què va, perquè són únicament aquelles les adequades. En canvi, aquí està parlant d'una altra manera, Bacon. Bacon el que diu és, ei, quan jo conec aquestes formes que no són les formes acabades, no és la taula acabada.
sinó que són les lleis de la naturalesa que permeten, a través del seu coneixement, poder-les conduir cap a llocs que la naturalesa ni s'havia imaginat. I, per tant, fabricar coses mai fabricades. Innovar, perquè l'operativitat s'allibera, a través d'aquest coneixement, s'allibera de tot llaç amb les coses ja establertes. I, per tant, queda això, absolutament lliure. No? I aquest és el gran canvi que produeix la mentalitat moderna, expressada per aquestes afirmacions de Bacon, de Francis Bacon. Podríem dir que des del punt de vista de l'esperit tràgic la cosa ja no va per aquí, sinó que és més adequat parlar de l'esperit prometeic en relació al que és el mite de Prometeu. El mite de Prometeu té un origen grec, sabeu? La primera font, la més antiga, és Hesíode. Hesíode, per partida doble, tant té la font primera, és la Teogonia, però després també en Treballs i Dies trobem una altra versió, més o menys tard. No? La idea, i després hi ha la versió d'Èsquil, per exemple, Prometeu encadenat, i la de Plató, en un diàleg se'n diu Gorgias. Un diàleg se'n diu Protàgores. Llavors, Prometeu és un déu dels antics, això que en diuen tità, que en el moment en què els titans han perdut la guerra contra les noves divinitats, que són les olímpiques, Zeus ha guanyat a Cronos, no? Resulta que el que ve a dir Hesíode és que déus i éssers humans se separen, fins aleshores havíem conviscut, deixen de conviure i cadascú se va per la seva banda, llavors hi ha un repartiment dels béns. Llavors en aquest repartiment, que normalment apareix com a responsable el germà de Prometeu, que se'n diu Epimeteu i que normalment és bastant tontet en totes les versions, fa un repartiment que a totes les criatures, diguéssim, reparteix les coses a lo grande, però quan arriba a l'ésser humà resulta que ja com s'ha quedat sense béns a repartir i ja no li dona res. No? I llavors Prometeu això que es posa de part dels humans i diu això no pot ser i tal, i llavors el que fa és el robatori famós del foc, en aquest cas d'Hesíode és Zeus, el robatori del foc de Zeus, i li dona a l'ésser humà perquè a través d'això pugui tenir una certa capacitat tècnica de fabricació de coses que són aquelles que no han estat dotació natural perquè en el repartiment no els hi ha tocat res. No? Llavors, a partir d'aquí, el mite va tenint mil versions. Per exemple, en el cas de Plató s'introdueix el tema del logos, de la capacitat racional, que per Plató és la que permet que l'ésser humà pugui conviure en la polis, en una entitat política. Anem fins a èpoques posteriors. Per exemple, en Ovidi recull no la tradició esriòdica, sinó una tradició més recent, que vindria cap al segle IV abans de Crist, dels comediògrafs. Filèmon, per exemple, és una de les fonts que diuen que va tenir, i en la qual Prometeu apareix com el fabricant, el qui fabrica l'ésser humà, és una mena d'artesà de l'ésser humà. Aquesta cosa ja és interessant perquè quan venen després els cristians, els pares de l'Església, per exemple, els primers pensadors cristians, li veuen a Prometeu característiques similars a les de Crist. I a la dona, que no us ho he dit, però és famós això, la Pandora, perquè Hesíode, la composició que fa és que la dona és la causant dels mals a través del tema de la guerra aquesta de Pandora. Però en el cas dels cristians veuen Pandora com si fos una mena d'Eva, però imperfecta, no? I Prometeu apareix com a Crist des del punt de vista d'aquesta, per dir-ho així, propòsit de
salvar l'ésser humà de la seva perdició, diguéssim. Per tant, hi ha una mena també de caràcter de redempció de l'acció, tant de Prometeu, ben clar que és la de Crist, però Prometeu també se li veu així. El que passa és que, òbviament, dins de la tradició cristiana, les coses no acaben de coincidir del tot, però sí que hi ha aquesta... Fins i tot hi ha casos, com exemple el cas d'Ausoni, abans precedit per Llucià de Samòsata, que el càstig que li fan complir a Prometeu per haver robat, per fer el robatori, que normalment és que el lliguen, l'encadenen, després ve l'àguila aquella que li menja el fetge i tal, no? Però hi ha mil versions, però tot és l'encadenament, és substituït en aquests autors, que són autors del segon al quart després de Crist, per la crucifixió. O sigui, Prometeu és crucificat. I després ja, diguéssim, a les portes del Renaixement, no? Al final de l'edat mèdia, que hi ha el Boccaccio, que és el que dona un gir espectacular a la qüestió, ja cap al segle XIV. I és que parla d'una mena de segona creació de l'ésser humà que li correspondria a Prometeu i que és la segona creació que fa que l'ésser humà no només sigui un ésser natural, sinó un ésser en cultura. És a dir, que la humanitat, entesa de la manera que després serà la típica dels posteriors humanistes, prové de Prometeu. De fet, l'humanisme dels segles XV i XVI ho trobem així. En el Ficino, en el Charles de Boulay, en fi, hi ha diverses, el Guillaume Boudet, l'ésser humà, en la mesura que està fet a imatge i semblança de Déu, segons la tradició cristiana, és un ésser que adquireix una llibertat justament degut a que pot fer allò que es proposa, una mica la manera en què Prometeu havia aconseguit, en contra de Zeus i dels déus victoriosos, poder ajudar els éssers humans a la seva supervivència. No parlaré aquí perquè ja se'm fa massa llarg, però d'un relat que inclou Pico de la Mirandola, que és del segle XV, al seu discurs sobre la dignitat humana, on fa una mena d'interpretació del gènesi de la creació de l'ésser humà, on apareixen, aquí no s'esmenta Prometeu, però són tots signes prometeics. És a dir, en quin sentit? Doncs que la creació humana és la d'un ésser sense dotació natural suficient per sobreviure. De manera que queda en mans de la seva capacitat tècnica, de la seva capacitat de fabricar artefactes que supleixen aquestes mancances naturals, el fet de poder sobreviure i créixer com a espècie. No? És molt significatiu el que diu Pico de la Mirandola. Bé, d'alguna manera llavors apareix la idea aquesta de l'ésser humà que pot triar el que vol ser, perquè de fet el que és qualsevol cosa o cap cosa encara definida. És a dir, la indefinició per naturalesa, que és això que diem que naixem del ventre de la nostra mare absolutament nus i sense... No tenim ni urpes, cap de les coses que tenen els animals, per exemple, per sobreviure. Si no vas estar allà, vamos... El que seria més esperable és que morís en l'intent, no? I llavors, això que, per cert, en terminologia científica inventada al final del segle XIX i utilitzada sobretot a començaments del segle XX, se'n diu neotènia, neotènia, que és aquesta pervivència de característiques embrionàries en els éssers adults. Això és el que
acaba sent el que defineix l'ésser humà dins del que és el món dels éssers vius. Llavors, la capacitat neotècnica passada pel filtre del creacionisme significa que quan Prometeu deixi de ser un déu que s'enfronta a altres déus per ajudar els éssers humans i passi a ser ja una mena d'humà a l'estil d'un, per exemple, Frankenstein, no? La novel·la de Mary Shelley, quin subtítol té? Algú se'n recorda? El Prometeu modern, el nou Prometeu, penso que és. Frankenstein, que és el nom del doctor, ves? Aquesta capacitat de Prometeu Déu passa a ser una capacitat humana. El tipus de càstig que s'ofereix per això no és igual que el de Prometeu Déu, té un altre component. El marit de la Shelley, que no me'n recordo com es deia, Shelley, però el nom ara no me'n recordo, va publicar després que la seva dona traiés la novel·la de Frankenstein una obra de teatre, un drama, que es deia Prometeu desencadenat, on d'alguna manera el que explicava és precisament com l'ésser humà se li obrien les portes d'un món magnífic precisament perquè la seva capacitat prometeica es podia desenvolupar sense obstacles, precisament per ja no tenir cadenes, no? Molt bé, llavors, per acabar i passar a les preguntes, si és que us sembla, a propòsit de la qüestió de la neotècnia, hi ha un autor molt interessant que ja va morir, no recordo quants anys, no fa gaire, però ja és mort, un biòleg que se'n deia Stephen Jay Gould, que és el més gran divulgador d'això de la neotècnia com una manera de pensar l'especificitat humana, no? En el camp de la ciència i en el camp de la cultura en general. Llavors ell cita un relat que s'inclou en una novel·la que és un autor que se'n diu Terence White, que potser algú de vostès el coneix. És l'autor d'una sèrie de novel·les que en castellà es van traduir com a Camelot, que és una mena de recreació del món artúric, de la llegenda d'Artur, del rei Artur. En el primer dels textos dels llibres apareix una mena de relat de la creació. És un animal que l'explica i que té components curiosos, perquè comença, per exemple, per dir una cosa interessant. La creació és una creació d'embrions, és a dir, allò que és creat per l'omnipotència del creador de la natura són ous. Fixeu-vos, aquí no tenim gallines. Tenim directament els ous. Per cert, un parèntesi. Fa 3 o 4 anys o 5, en la revista Time va publicar un article d'un professor, que no recordo el nom, en què venia a dir que ja definitivament s'havia resolt el dilema de l'ou i la gallina. I la solució que donava era que, no, òbviament, a partir de la teoria de l'evolució, de caire darwinista, a partir de la selecció natural, clarament, en algun moment de fa milers i milers d'anys, una protogallina va posar un ou i va pondre un ou. I aquest ou no era un ou de protogallina, perquè la gallina era una gallina mutant. I la gallina mutant el que va fer és que l'ou que va posar, en lloc de ser de l'espècie protogallina, ja va ser de l'espècie gallina, no? I com tenia avantatges des del punt de vista evolutiu,
aquella línia evolutiva d'aquell ou va tenir èxit i va esdevenir l'espècie gallina a partir d'aquí. Llavors demostrava d'aquesta manera, interessant, a partir de les protogallines mutants, l'aparició de la gallina a partir de l'ou. Per tant, seria primer l'ou que la gallina. Això, òbviament, és el pensament contemporani, contrari totalment al pensament aristotèlic. Llavors, el White aquest explica en aquest sentit un relat de la creació que té aquest component. És modern, és antiaristotèlic. El que hi ha d'entrada són un munt d'ous, un munt d'embrions. No? Perquè un ou és un embrió, però no tot embrió és un ou. Un munt d'embrions. Clar, els embrions, diu el narrador, és interessant perquè en les fases inicials són tots iguals. Hi ha aquesta cosa que el desenvolupament de la morfologia dels éssers vius en els estadis inicials del desenvolupament de l'ou, el cigot es forma, es va formant a través de la morfogènesi, que se'n diu, el procés de morfogènesi, llavors es va diferenciant, però si mirem els nivells inicials són iguals, no? Hi ha la típica foto del fetus d'un porc, per exemple, i un fetus humà, i són absolutament iguals. Ja si passen ja un nivell superior ja comencen a ser molt diferents, no? I comença a sortir el caparrot humà al costat del porc, ja no. Però inicialment són així. Llavors tenim la creació aquesta dels embrions tots iguals i qual, no? Però, clar, diu Déu un cop fa aquesta creació tan curiosa d'ous, de potències, i diu, de potències obertes, diu, bueno, ara, clar, vosaltres amb això no teniu res a fer, o sigui, com embrions no duraríeu ni un dia. Llavors, us ofereixo que penseu quines coses voleu tenir per poder ser, poder-vos desenvolupar un cop sigueu adults, d'una manera que ja abandoneu aquest estat embrionari i ja tingueu les eines naturals suficients per sobreviure. No? Llavors, penseu en això. Llavors, tots estan allà, penso que unes hores pensant, no? I tant van pensar que després Déu va trigar 2 dies, per això penseu que estem fins al cap de setmana, tenim la setmana de la creació, llavors està 2 dies per aclarir el tema aquest de donar-li a cada embrió allò que demana, no? Un demana una cosa, una altra, ser les especificitats de cada embrió. Tots tret de l'ésser humà, que l'embrió humà no es va presentar, no va demanar res. Però sota va un moment i arriba davant Déu i dels altres embrions que hi havien fet les seves comandes i ja se'ls havia atorgat les seves especificitats. Llavors llegeixo tot així fins a acabar aquest paràgraf meravellós d'aquest tros de la novel·la del Terence White, del Camelot, del primer volum del Camelot. Vaja, va dir Déu, aquí està el nostre homenet. Sens dubte has esperat fins al final per pensar l'assumpte a fons, no és això? Bé, què podem fer per tu? Senyor, va dir l'embrió humà, crec que em vas fer en la forma que ara tinc per raons més conegudes per tu mateix i que seria groller canviar-lo. Si he de triar, prefereixo seguir com ara, sense alterar res del que em vau donar, per altres armes o eines segurament inferiors. Seré tota la meva vida a semblança d'aquest embrió i intentaré compensar el que em falti amb la fusta, el ferro i altres materials que vós heu cregut oportú posar davant meu. Si vull anar per l'aigua, em faré una llanxa amb els troncs dels arbres. Quan vulgui volar, construiré un artefacte que ho faci per mi. Probablement he estat molt ximple en negar-me a aprofitar la vostra amable oferta, però he fet tot el possible per pensar-ho acuradament i ara espero que la feble decisió d'aquest petit innocent us agradi.
Ben pensat, va dir el creador, ple de goig. Veniu aquí, embrions. Veniu aquí amb els vostres becs, urpes i poulles i contempleu el nostre primer home. És únic, és l'únic que ha sabut endevinar el nostre enigma d'entre tots vosaltres i ens tenim la satisfacció de concedir-li el poder de dominar les aus del cel, els animals de la terra i els peixos de la mar. I ara, tots vosaltres podreu anar-vos. Ja s'acosta el cap de setmana. Aneu, creixeu i multipliqueu-vos. Pel que fa a tu, home, mancaràs d'eines naturals tota la teva vida, però podràs fer servir els aparells que fabriquis. Semblaràs un embrió fins al dia de la teva mort, però els altres seran realment com embrions davant el teu poder. Encara que no tinguis un desenvolupament complet, seràs fet a imatge nostra. Podràs participar de les nostres penes i les nostres alegries. En part ho sentim per tu, home, i en part ens alegrem. Ves ara i fes el que puguis. Però escolta, home, abans que marxis, digueu, senyor, va respondre Adam, donant la volta quan estava a punt de retirar-se. Només anava a dir-te, va manifestar Déu tímidament, fregant-se les mans, només anava a dir-te que Déu et beneeixi. Gràcies. White, com el blanc. No me'n recordo del nom de la novel·la en anglès, però sí, el castellà és Camelot, i el van traduir, no sé, són 4 o 5 volums. Moltíssimes gràcies. Ara t'encén el micro, ara t'ha pujat. Ah, d'acord. Bé, moltíssimes gràcies per aquesta classe tan interessant. Ara obrim un torn de preguntes. Aquest ja funciona també, que sí? Sí, d'acord, perfecte, gràcies. Doncs ara obrim un torn de preguntes. Recordeu que els qui sou a casa ens podeu enviar les preguntes a través del chat i els qui sou aquí, naturalment, doncs podeu demanar la paraula. Hi ha cap pregunta? De casa, de moment, sembla que no n'hi ha cap. Si no, jo sí que volia... Us he deixat així, ja. És que després d'aquesta lectura final, realment era molt conclusiu, això. Jo només una curiositat, una pregunta. Hi ha un moment, quan parlaves de Francis Bacon, que ha sortit l'expressió lleis de la natura, no? Sí. Que clar, és una expressió que nosaltres la tenim totalment assumida perquè a l'escola, no, ens han parlat de les lleis de la natura, però és una expressió que no deixa de ser una metàfora. No? Hi ha un moment en què es fa aquesta metàfora d'aplicar una llei que és una cosa en principi social, no? a la natura. I és una expressió que ha sortit en Bacon, però en canvi en Aristòtil no sortia. No? I no sé, ens en pots dir alguna cosa d'aquesta... Perquè sembla un canvi, una manera també, un canvi important, no?, en la manera d'entendre com funciona la natura. Mm. Sí, tot i que és veritat, és un canvi, en aquest sentit, tal com ho planteges, és un gran canvi. Mm-hmm. El que passa és que, per exemple, en grec tenen molts termes que nosaltres hauríem de traduir per llei o una cosa similar i que sí que ells apliquen o la natura, o més aviat, inicialment, per exemple, en Homer, als déus. O sigui, els déus són legisladors. O sigui, no és una cosa tan estranya, això. Què passa amb les lleis de la natura? Clar, que a mi el que m'interessa destacar és com es desplaça el lloc d'allò que és essencial i que, per tant, que és immutable.
es desplaça des d'on? Es desplaça des del que és el producte ja compost, ja fet, que és on el trobem en Aristòtil, en allò que Aristòtil en diu usia, substància, per ser més concret, les substàncies primeres, que són qualsevol cosa, cadascú de nosaltres és una substància, qualsevol ésser natural és una substància. Hi ha problemes per atorgar el caràcter de substància a un, per exemple, a una taula, a un artefacte, però en tot cas es podria pensar també, i a vegades es fa així, que també ho és, perquè és un compost de matèria i forma, etc etc. Aquí rau, en el compost, en la cosa ja feta, el que és essencial, perquè és la forma que ja té reixida, diguéssim, que ja ha tingut èxit, que ja ha estat realitzada, on tenim com a forma l'essència. Però quan parla de forma Bacon no es refereix a això, es refereix al que són les lleis naturals. És a dir, a res que ja estigui fet, sinó a uns principis que s'han de seguir per fer les coses. O sigui, no hi ha cap cosa feta que sigui essencial. Per tant, tampoc les que ha fet la naturalesa. I això és el que és destacable de Bacon. La naturalesa, i Bacon és creient, per tant, Déu com a creador de la natura, ha fet moltes coses, però aquestes coses que ha fet no són essencials. El que és essencial són les lleis que ha seguit per fer-les. I allà on rau la forma, per Bacon, és en aquestes lleis, en aquests principis elementals, en els components, no en els compostos. De manera que, si el coneixement arriba a conèixer aquests components, adquireix la mateixa capacitat que té Déu quan crea, fent altres coses, però no té límits en aquesta capacitat productiva. Hi ha una producció alliberada de qualsevol requeriment, perquè les essències, que serien aquelles coses que impedeixen, o sigui, delimiten la producció, impedeixen fer coses fora de les possibles, tot això ja no existeix, perquè s'ha desplaçat l'essència des del que és el compost, les coses ja fetes, les coses que trobem ja creades, produïdes, generades, als principis generadors. I això són les lleis de la natura, entre altres coses. Això sí que és important. No és tant que s'hagi desplaçat, perquè des del punt de vista grec, la capacitat legislativa de l'ésser humà és com a secundària respecte de la capacitat legislativa dels déus. El que passa és que després, degut al tema aquest de la contraposició physis-nomos que apareix en el segle V, sí que es veu que la capacitat legislativa humana és com les tècniques que permet fer coses que poden estar bé o malament en relació a l'ordre natural. És a dir, poden ser coses adequades, ben fetes, exitoses o no. I per tant tenim una capacitat legislativa dolenta. Això és el que es descobreix a partir de veure que hi ha coses que no funcionen a la polis o que per fer les mateixes coses, si viatgem, veiem que cada ciutat i cada poble, diguéssim, té les seves coses, té els seus costums, té les seves convencions. Tota aquesta diversitat és la que fa que, d'alguna manera, el nom es contraposi a la physis i que vingui un senyor com Plató i digui: ei, aquí s'ha de posar ordre, i el que fa són les lleis humanes, les hem de fer seguint les lleis divines, perquè si no, perdem aquí l'ordre. No? Però les lleis de la naturalesa, fixa't, o sigui, jo més que veure que es trasllada una cosa humana a la naturalesa, és que ja ve de la cosa divina. Ja, o sigui, primer ha estat pensada, ha estat situada fora de l'abast humà. Clar, i de fet en la tradició judeocristiana també hi ha la llei, la Torà, no? Sí. La llei de Moisès, vull dir que altra... també hi ha l'altra via. No? Sí. Veig que hi ha una pregunta que ens envien des de casa, diu: a partir de quin moment a la tècnica i a la ciència els molesta l'existència de Déu?
I els molesta l'existència de Déu. Els molesta. A la tècnica i a la ciència, a partir d'aquí moment, els molesta l'existència de Déu, i després completa la pregunta, diu, i a la vegada, ui, aquesta, diu, arribarà un moment en què a la tècnica també li molestin les lleis de la natura? Són dues coses, ja van molt enllà, eh? Sí. Si no, bueno, seria, les... estaria bé poder repreguntar per què és aquesta molèstia, en què consisteix. El que sí que hi ha és que si seguim aquest ordre que estem seguint, això ho veurem la setmana que ve, torna la falca publicitària. Efectivament, veurem una mica això, no? O sigui, fins a quin punt hi ha un... no sé si dir-li molèstia, però es deixa de fer cas a que hi hagi algunes coses que siguin com una cotilla, no? Que constrenyeixin la capacitat de fer coses. O sigui, aquesta mena d'omnipotència jo crec que es realitza en la imaginació humana més que en un altre lloc. Llavors, en quin moment passa això? A veure, jo sóc dels que opina que l'ateisme és un producte del cristianisme. És difícil trobar ateus fora de la tradició cristiana. Això és una cosa que no s'ha pensat massa, però només cal mirar-ho. És veritat que hi ha qui diu, i en l'època se'ls deia ateus, dins de la tradició pagana. La tradició pagana, no sé si dir la religió, és una cosa estranya, no? El paganisme, aquest politeisme grec. I si anem al romà, encara més raro, perquè es dedica... És una mena de colonitzador, o sigui, al revés, o sigui, agafa tota mena de déus i coses que li agraden i se'ls fa seus. Per tant, és una cosa que no sé si funciona igual que una religió. Potser només hi ha una religió, com diuen els cristians, i és el cristianisme. En tot cas, jo crec que l'ateisme és un producte cristià. I d'alguna manera, encara que sigui una cosa d'entrada estranya, jo crec que es podria estudiar fins a quin punt aquests desenvolupaments moderns i sobretot contemporanis que no admeten cap límit a la capacitat humana tècnica tenen també una procedència cristiana. Hi ha el tema, per exemple, kantià, no? De com Kant era creient, però és un creient que et deixa la situació de Déu com una garantia que la necessites només si vols creure en unes determinades coses, però queden al marge del que és el món, de les coses naturals, de les coses cognoscibles a través de la ciència, de les coses que són aquelles que podem saber ben bé què són, no? Llavors, això hi ha de tot, eh? Però en el segle XIX és on sovintegen ja els grans filòsofs, diguem-ne, entre cometes, ateus, no tots a l'estil Nietzsche, tan bèstia, però déu-n'hi-do, i al segle XX doncs ja, diguem-ne, que és pràcticament així. I dins la ciència, no, jo que vaig començar en el món de la ciència més que no pas en el de la filosofia, això de la filosofia per mi és una cosa més aviat tardana, quan estudiava, una de les coses que em sorprenia és precisament que entre els científics hi ha molt més creients. Ara no ho sé, perquè han passat més de 40 anys d'això i potser estic parlant ara sense saber ben bé, però sospito que encara continua sent així, no? On hi ha ateus a dojo és el món dels filòsofs. I la ciència, diguéssim, pot fer aquestes coses tan agosarades sense deixar de ser creient, perquè ha marcat una línia en què s'ha fet una mena de distribució de les feines i les coses queden al marge del que és la, quan s'està, diguéssim, dedicat a la ciència, a fer la ciència que diu aquell, el Thomas Kuhn, que la ciència ordinària, la ciència del dia a dia, la ciència... és igual si és un creient o no, perquè s'han posat al marge les coses. No sé, és un tema interessantíssim per mi, però també molt complicat. Jo no sé si és fàcil d'explicar amb tres o quatre característiques, però sí que hi ha aquesta cosa que jo penso que és curiosa, no? O sigui, trobem els elements més ateus, o sigui, de prescindir de Déu,
en el món precisament obert pel cristianisme. Jo volia fer una pregunta i anem a veure, en tota la història humana ves que a part dels grecs abans estaven els mesopotàmics, tot el món mesopotàmic, que també tenia els seus diosos, oracles, i després, aleshores, jo crec que el pensament que ells tenien, tenien dubtes també, molts de dubtes, i acabaven al final a recórrer als déus o als oracles per aclarir-li una mica també els dubtes que tenien. O sigui que moltes vegades posaven en mans dels déus, inclús a la natura, o sigui, tenia que ploure o tenia que d'allò, posaven, miraven cap a l'ada i demanaven als déus els seus desitjos també, no? Però crec que ve també d'enrere, ve des del món mesopotàmic, també tenien els seus diosos i funcionaven d'una forma similar. Inclús els grecs van agafar part del món mesopotàmic algunes cosetes d'ells també, no? Però penso que al final el pensament, a més, crec que és una referència, però s'emparaven també amb els dioses i amb els oracles quan tenien confusions, no? O sigui, que tenien moltes... aquesta era la meva pregunta. Que els dioses sempre han estat presents, inclús, com parlava avui, a l'edat mitjana doncs es va crear un sol déu, i el déu doncs era una mica l'omnipotent, el que feia els desitjos, o se li demanava desitjos, i es feia es feien coses gràcies a les consultes que es feien, no? Sí. O sigui, que sempre els déus sempre han estat una mica ficats amb el pensament humà, per dir-ho. Sí, sí, a veure, sempre hi ha hagut déus, és veritat, és veritat. El que passa és que la filosofia és una cosa peculiar. I és veritat que la filosofia ja de començament parla de Déu, fins i tot en singular en època de politeisme, i un Plató que parla de Déu en singular o de divinitat, perquè potser s'hauria de traduir més aviat per divinitat que per Déu, o Aristòtil, no deixen de ser, entre cometes, creients del politeisme. Això ja ens indica que quan es parla de Déu en l'àmbit filosòfic s'està fent una cosa que no és exactament igual que el que passa en el món de la religió o el món de les creences. Jo crec que la religió no és per fer ús ara d'aquesta etimologia barata i segurament falsa, no? D'això del religere. No només és una qüestió de lligar l'ésser humà amb el que és sagrat, sinó que, d'alguna manera, jo crec que, si mirem la història, una de les grans funcions, i per això la potència que té la religió, és la de permetre una organització comunitària o social. Hi ha una cosa curiosa amb això, i és que la filosofia diria que no funciona així. Hi ha un antropòleg, per unes raons polítiques que ara no entraré perquè no tenen res a veure amb el tema, una vegada va declarar, un antropòleg que penso que és de la Pompeu Fabra, va declarar que ell s'estimava més equivocar-se amb els seus que encertar en solitari. Probablement és difícil fer una formulació més antifilosòfica que aquesta. Però, en canvi, és molt adient per un esperit religiós. En el sentit que no és tant la qüestió aquesta de la veritat que pot portar a l'aïllament, que és aquesta cosa que està present en la filosofia des del bon començament de la filosofia tal com l'entenem, és a dir, en aquest període a partir del final de l'edat arcaica grega, la religió jo diria que va per una altra banda. Per tant, és veritat que hi ha déus per tot arreu. Si tirem en èpoques fins i tot prehistòriques que no tenim textos, per tant, suposem que també hi havia, perquè hi ha manifestacions que podem associar a manifestacions religioses, com,
com a centres manifestacions artístiques, etc., no? La construcció d'alguns tipus de monuments que no tenen una funció pràctica, etc., etc. I després, avui en dia, doncs, probablement la majoria de la humanitat és creient en algun tipus de déus o tal, no? Per tant, sempre n'hi ha. Però la filosofia i la ciència jo crec que no és res si no és perquè té un substrat filosòfic. Van per una altra banda. Però és veritat que dins, per exemple, de la filosofia medieval, que hi havia ja un conflicte bastant greu entre això de la fe i la ciència, no? Funcionen coses com ara la famosa teoria que se li atribuïa a Barrois, no? De la doble veritat, o coses d'aquest estil, no? que tenen a veure amb el fet de que, diguéssim, podem deixar que es desenvolupi de forma bastant poc religiosa, diguéssim, la ciència i la seva capacitat tècnica, perquè ja ens proporciona alguna cosa que val la pena. I després hi ha altres terrenys i tal, no? A vegades el moral, a vegades el terreny fins i tot polític, etcètera, que el deixem en mans d'un esperit més religiós. I això sí que és molt habitual. Però quan la ciència es desenvolupa de nou, que és a partir del segle XVII o així, no? L'esclat de la física matemàtica, etc. Hi ha aquella discussió famosa, no? Entre aquell cardenal Bellarmino i el... I el tema de si la Terra, o sigui, si és el Sol o la Terra al centre, no? I aquella cosa al final, no? Que diu... a Galileu, és contra Galileu. I Bellarmino ve a dir allò, bueno, a veure, sí que en l'ordre, per dir-ho així, tècnic o pràctic de les coses i tal, ja és això que tu dius, però en el de com són les coses, la veritat, com es presenten i com estan sotmeses, diguéssim, a una capacitat de donar-li un sentit, etcètera, etcètera, això ja és... les Sagrades Escriptures i és la religió la que hem de seguir, no? O sigui, aquesta mena de distribució de feines. Per això a vegades hi ha molts conflictes, no? entre el món de la ciència i el món tal. Sí. O sigui, és veritat que sempre hi ha déus, però també és veritat que justament aquesta cosa de la filosofia i de la ciència funciona d'una altra manera i es desenvolupa gràcies a que s'allibera de totes les restriccions que les divinitats poden imposar en un determinat moment. No? Acaben sent una cosa absolutament d'una llibertat gairebé sartriana, no? de Sartre, que és una mena de llibertat absoluta. Que no dic que sigui una cosa que funcioni del tot, però que la trobem i que constantment s'està experimentant. Sí, diríem que sí. Sembla que hi havia una pregunta, no? Allà, no. Hola, moltes gràcies. Jo tenia una pregunta. Tornant a Bacon, s'ha dit que ell ha tingut molta influència no només en les ciències i en el desenvolupament científic, sinó en la manera de concebre la natura com un bé per als humans i com d'ús i explotació de la natura. No sé ben bé si és així o com ho veus tu. Sí. Bueno, ja que se li atribueix aquesta divisa de la ciència, o sigui, el coneixement és poder, no? Que és una cosa falsa, perquè és una cosa que surt a Hobbes, que Hobbes és un seguidor de Bacon. Bacon surt d'una altra manera. Quan surt allà és per dir que no només és poder la capacitat tècnica, sinó també el que seria l'episteme, no? Això ho diu en un determinat moment. Però aquesta relació sí que hi és, en el sentit que sí que la naturalesa, jo crec que Bacon ja clarament la mostra com un camp en què l'ésser humà pot exercir el seu domini. I com que això és el que hem vist
en el desenvolupament científic-tècnic fins ara que s'ha esdevingut, doncs no sé si per influència d'ell o perquè ell estava, diguéssim, en la ona. A vegades no són influències directes, a vegades és que tenim una expressió que resulta que és la que de forma bastant general acaba funcionant. Doncs sí que Bacon està en aquesta línia i és un pensador que molt clarament mostra aquesta relació de l'ésser humà amb la natura, entenent que la natura està a disposició de les construccions humanes i de les produccions humanes. Yo tenía la duda de si en la concepción está moderna, la forma final no es lo que determina, sino la ley o el proceso, por decirlo de alguna manera, el fracaso del que se había hablado de la naturaleza, ¿dónde está aquí en la edad moderna? Porque si no se ve un producto final, ¿cómo se mira cuándo fracasa la naturaleza si solo miras la ley? Bueno, fracasa porque estamos insatisfechos. Es decir, aquí viene el asunto del fracaso por lo que se le pide. Si uno es moderado en lo que se le pide, pues quizá fracasa poco. Pero si la petición no tiene límites, la demanda no tiene límites, que es lo que creo a lo que vamos, ¿no? O sea, no, yo quiero ser tal, yo quiero tal, no, quiero no enfermar, quiero no morir, quiero no sé qué, quiero... Pues la naturaleza falla. Una de las grandes cosas que ocurren, y lo veremos un poco la semana que viene, en la relación contemporánea del ser humano con la naturaleza, es precisamente que el ser humano, esta especie de querencia por la inmortalidad, deseo de ser inmortal, la ha trasladado a la práctica técnica. Y hay un montón de cosas que solo se explican, que son grandes proyectos y grandes cosas, solo se explican por el deseo de situar la muerte siempre más allá. Y esto, yo creo que cada vez más explica más cosas de lo que la sociedad actual hace y en dónde pone dinero y los grandes proyectos. Cosas un poco... eso que se llama transhumanismo y tal, está muy generalizado, incluso para los que niegan ser adictos al transhumanismo. Pero todo, desde cualquier cosa, los avances médicos, somos capaces de cualquier cosa. Y claro, ante un deseo tan desmesurado, la naturaleza siempre fracasará. Porque de hecho lo que ocurre es que el ser humano se manifiesta como una criatura que no está de acuerdo con su propia naturaleza. Es un insatisfecho consigo mismo. El problema no es encontrar éxitos, no es encontrar fracasos, el problema es encontrar éxitos. No hay ningún éxito ante esa desmesura en la petición, en la demanda a la naturaleza, ¿no? Ya veremos. Molt bé. Només hi ha una persona que ens demana des de casa si ens pots recordar on es pot trobar el text de White, el text aquest que has llegit al final, si es pot trobar... És el... Sí. No l'he trobat de seguida en Google. Està directament he mirat quan ho heu dit, he mirat en Google i he pujat Camelot, Terence White i surt. D'acord. Hi ha totes les referències del llibre, on es pot comprar, Wikipedia, etc. Molt bé, doncs és fàcil de trobar. Sí, és molt fàcil de trobar. Molt bé, gràcies. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies i fins dimecres vinent. Fins dimecres vinent, gràcies. Quan va parlar del meu temps...